Des del primer moment, quan amb en Pep Soler, també ens acompanya l'Anna Alemany, que també coordina una part de la Convenció Nacional, Compromesos en les Persones, se'ns va dir d'organitzar aquesta convenció que neix del Congrés de Reus. Una de les coses que vam fer va ser parlar amb la Marta i el Ramon i dir: escolta, necessitem que la gent jove del partit, la joventut nacionalista, ens digueu la vostra. Perquè la Catalunya que volem construir és una Catalunya per a tothom i que precisament, em sembla que ho deia abans l'Ismael, aprofitem tot el que sabem i tot el que hem passat i tot el que ens hem equivocat per construir un nou país que valgui la pena. Un país que ens emocioni. En un acte fa poques setmanes amb en Salvador Cardús, ell deia: home, tenir l'oportunitat de construir una nova pàtria, una nova... La nació la tenim, però amb un estat propi, i veure com el volem, això ens ha d'engrescar, ens ha d'animar. Res anima més que poder construir el país que vols. I per tant ens trobem en aquest moment i totes les aportacions que ens arribaran des de la JNC en els propers dies formaran part d'aquest gruix que estem fent bàsicament amb 4 grans eixos. Resumeixo molt: 4 grans eixos, que un seria tot l'apartat dels reptes econòmics que tenim, precisament quina economia volem en el futur, una economia que pensi en les persones, que sigui això, compromesa amb les persones, quins reptes socials, i aquí veiem defectes fins i tot de l'àmbit sectorial del partit, no? Quan se'ns diuen coses, volem això, volem allò, s'obliden temes que són tan importants però que avui depenen de l'Estat i no hi pensem. Les pensions, clar, a vegades ningú pensa en les pensions, clar, és que les pensions avui depenen de l'Estat, però són vitals i bàsiques. O tot el tema de la prestació d'atur, que també depèn de l'Estat. I per tant, veure globalment com els reptes econòmics, els reptes socials, quins són i com els posem de cara al futur. Després també un altre gran bloc, ja dic que resumeixo molt, la regeneració democràtica. Creiem que aquest nou pas cap a un nou país també ens diu i ens demana que tot el que és l'erradicació de la corrupció, fer un país transparent, unes institucions transparents. Per tant, un compromís també per fer un país on hi hagi una erradicació de la corrupció. I finalment, també tot el que fa referència a l'encaix amb Europa. Nosaltres, que sempre hem estat europeistes, ara alguns ens amenacen en dir: vostès marxaran d'Europa si fan això. Escolti, si nosaltres ja ho som d'europeus. Com Europa traurà 7,5 milions de ciutadans europeus? Que ens ho expliquin, això. I per tant, com que això és inexplicable, dedicarem també una part d'aquesta Convenció Nacional Compromesos amb les Persones a tot el tema del nostre encaix a Europa i com farem aquesta transició per seguir a Europa, que és el nostre espai a dins del món. Sentir-nos ciutadans i ciutadanes europeus i recordar que si avui l'estat espanyol és Europa és per l'aposta que va fer Catalunya en el seu moment quan alguns no hi creien. Per tant, doncs, enfoquem aquesta Convenció Nacional en dir: volem una Catalunya nova i millor. Com la volem? I això és el que aquests dies estem sumant. Ahir, per exemple, al migdia vam tenir una trobada amb gent economista i ens van donar les seves idees. Vam tenir trobades amb el món social, totes les aportacions de les sectorials. La setmana vinent tenim una trobada amb dirigents de l'àmbit social, d'entitats del món social, etc. I tot això culminarà el cap de setmana del 15 i 16 de març amb una jornada on exposarem en positiu que nosaltres volem decidir el nostre futur i el decidirem el dia 9 de novembre. El 9 de novembre ho decidirem, però per dir a la gent, als ciutadans i ciutadanes de Catalunya, que és aquest el país que volem. Amb això que avui també vosaltres dieu: joves, pensem un nou país. Doncs compromeses totes les persones en aquest nou país. Joves, adults, gent gran, homes, dones, tots compromesos per un nou país. I aquesta és la idea d'aquesta convenció, que quan expliquem a la gent que volem decidir un futur és per tenir un futur nou i millor.
I això ho explicarem a dir, volem aquest país amb aquest model econòmic, amb aquest model social, amb una regeneració democràtica i dins d'Europa. I això és el que explicarem en aquesta convenció, intentarem detallar-ho. I aquesta és la feina que estem fent. I és una convenció que per alguns els hi sonarà estranya, perquè fixeu-vos, fa pocs dies a Barcelona, una convenció d'un altre partit, o ara que estan a Valladolid els mateixos, que segueixen dient el mateix, amb això sí, són constants, no? Vull dir, segueixen dient el mateix. Però ahir vaig sentir una senyora, que és la secretària general d'aquest partit, que deia els catalans volen seguir dins d'Espanya. O sigui que des de Valladolid ja saben on volem anar nosaltres. Nosaltres ho tenim més fàcil, ja ho decidirem des de Catalunya i ho decidirem nosaltres, que ens ho preguntin, que és això el que volem fer, un referèndum, una consulta. I ells van a Valladolid per dir on volem anar els catalans. No cal ni que es desplacin ni que es moguin, ni que pensin per nosaltres que ja pensem solets. I per tant, aquest també és el nostre camí, el decidir, que això enforteix la democràcia. I per tant, ja heu vist també tota la campanya que comencem, ahir mateix es va presentar, del sí vull, que és volem votar, una cosa tan senzilla com aquesta. I això és el que ara explicarem. Evidentment, sabem el que volem votar, però avui el que hem de lluitar és i treballar i compromesos perquè se celebri aquest referèndum i posant els que no són demòcrates, en aquest sentit, contra les cordes. I fixeu-vos que alguns diuen Espanya ens seduirà. I el Rajoy, imagineu-vos quin susto, no? Vull dir, clar, només el veus i dius aquests ens han de seduir? Doncs com ens estan seduint? I no patiu que us ho explico breument i acabo, perquè ja ha parlat molta gent i l'important s'ha dit abans. Ens volen seduir amagant les balances fiscals. Unes balances fiscals que arreu d'Europa es calculen sempre d'una determinada manera i que fins ara s'havia calculat pel sistema dels fluxos monetaris, que vol dir quins recursos l'Estat posa a Catalunya. I això sortia entre 15.000 i 16.000 milions de dèficit fiscal, sempre. Hi ha un altre sistema de càlcul que és la càrrega-benefici, que aquí, per exemple, vol dir que també ens compten de dir, com que tenim tants caces i tants soldats i tant exèrcit pel conjunt d'Espanya, ens diuen els que ens toquen a nosaltres i ens els carreguen a nosaltres. No cal que ens els carreguin, que no els necessitem. Per tant, doncs, i aquí què ens sortia? 11.000 milions de dèficit fiscal fent aquest sistema. I ara diuen, no, farem unes cuentas regionalitzades, perquè lo que hay son individuos i no territorios. Home, què vol dir això? Resulta que ara ja diu el territori no existeix. Aquesta és la seducció que ens proposen. Doncs aquesta seducció que se la quedin, que no ens agrada. Nosaltres dret a decidir i volem un estat propi. Aquesta sí que és la seducció que ens agrada, és la seducció on Convergència Democràtica de Catalunya hi estem compromesos i on la Joventut Nacionalista de Catalunya hi estem també amb vosaltres compromesos. I aquest és precisament tota la nostra feina, tot el nostre esforç que farem en els propers mesos i en el futur per construir la nació que volem amb l'estat que volem, que precisament és això, un estat que estigui compromès amb la gent, perquè la nostra nació es basa en això, amb les persones que és els qui donen i constitueixen un país i una nació. Per tant, amigues i amics de la Joventut Nacionalista de Catalunya, gràcies per aquest treball que heu fet avui i pel que feu cada dia, perquè és així com es construeix, en positiu, no com alguns que diuen per nosaltres no els diem res d'ells, ja s'ho faran, cadascú que, per això és la democràcia, cadascú que es faci el seu i des de la solidaritat que sempre l'hem tingut. Que com li vaig dir jo a en Montoro, miri, ens trobem amb una cosa, senyor Montoro, això li vaig dir al Senat, li vaig dir, ens trobem que Catalunya patrocina Espanya, no sortim a la publicitat i a sobre ens insulten, que és el colmo del que et pots trobar si fóssim una empresa, ja us imagineu, una empresa que patrocina tal equip de futbol, no surt a la samarreta i a sobre insulten el que l'està patrocinant. Això és el que ens estem trobant nosaltres i n'estem cansats, perquè
Nosaltres estimem el món, estimem la gent, però també estimem la nostra gent i la nostra nació. Gràcies i endavant.